La 14a edició de la mitja Marató Ciutat de Terrassa ha estat aquest diumenge un nou exemple de la febre pel running que hi ha a la nostra ciutat i tot un esdeveniment que va molt més enllà de la vessant competitiva. Uns 3.600 corredors, una xifra lleugerament superior a la de l'any passat, han desafiat el fred aquest matí i han participat en alguna de les dues curses, la mitja o la Santi-Centelles. La novetat més destacada aquest 2013 era el seu component solidari, ja que aquelles persones que estaven a l'atur han abonat la meitat de la inscripció. També hi ha hagut recollida d'aliments per a les persones més necessitades i l'organització ha fet de nou una gran tasca per la inclusió social de molts col·lectius. Aquest any hem pogut veure pilots de handbike que uns minuts abans han pres la sortida per recórrer els 21 quilòmetres. També ha estat molt destacada la presència femenina, que s'ha incrementat en un 23%, i la d'atletes terrassencs, un 10% més que la passada edició. Jo ja porto 10 temps corrents, el que passa que fa qüestió de marcar com a objectiu la mitja i fa qüestió de més o menys un parell de mesos em vaig plantejar això, de fer una distància una miqueta més llarg. El fet d'anar veient que hi ha més dones com al final també motiva i que aquest any hi hagi moltes més dones com a la Santi-Centelles també és un al·licient més i també demostra que les dones també fem esport. El passeig del 22 de juliol ha estat un any més el lloc escollit per la sortida, que s'ha desenvolupat amb tota normalitat. Hi havia un cartell de grans corredors en la categoria masculina. 3 eren els favorits a la victòria. El salmantí Rafa Iglesias, el corredor del Futbol Club Barcelona Nacho Cáceres, vencedor el 2011 i plusmarquista de la prova, i Roger Roca, del Viquila Barcelona, que es va imposar en l'edició del 2007. Tots 3 havien de vigilar de prop l'atleta del New Balance i afincat a Terrassa, Just Sociats, i els 2 primers de l'any passat, Samir Aid Bouchamane i Abderrahim El Jafari. Aquests 6 corredors han estat acompanyats bona part dels primers quilòmetres per Albert Moreno i Jordi Comas, que sempre han anat a roda i deixant que els favorits imprimissin el ritme de cursa. Tot i que el ritme no ha estat massa ràpid durant el primer quart d'hora, la carrera s'ha començat a trencar en el quilòmetre 5, on el grup davanter es trobava a la carretera de Montcada. Sociats i Cáceres no han pogut seguir el ritme dels seus companys. La sorpresa, però, arribava minuts més tard. Abans del quilòmetre 6, quan els favorits s'endinsaven pel barri de Can Anglada, Cáceres ha hagut d'abandonar. El barceloní portava uns dies amb problemes estomacals i, tot i que ho ha intentat, el seu cos ha dit prou. Es reduïa així el nombre de candidats al triomf. A l'exigent avinguda del Vallès, Iglesias ha començat a tibar fort del grup, un ritme que Bouchamane no ha pogut resistir. A partir de llavors, el trio format pel salmantí, Roca i El Jafari han anat distanciant-se. En categoria femenina no hi havia sorpreses i la gran candidata a la victòria, la ucraïnesa Inna Lebedieva, una habitual en la cursa de festa major, ràpidament es posicionava per la victòria final. Per la part de davant tot seguia igual fins a arribar al barri de Can Roca. En el descens cap a l'avinguda de l'Abat Mercet, Iglesias ha continuat posant a prova els seus 2 companys de viatge. El Jafari ha hagut de baixar el ritme, però Roca aguantava. Tots 2 corredors han anat plegats un parell de quilòmetres, fins que en el 15 Iglesias ha imposat un ritme a la baixada per l'avinguda d'Àngel Sallent que el d'Igualada no ha pogut seguir. Iglesias ha afrontat els últims 6 quilòmetres amb molta valentia i determinació, tot i que Roca no s'ha vingut avall i sempre tenia el salmantí en el punt de mira. La distància era de menys de 50 metres, propícia per la remuntada i en l'ascens per la Rambla d'Ègara, les cames del català imprimien un major ritme que les d'Iglesias. Però aquest ha sabut patir, no ha deixat que l'atrapessin a l'ascens pel passeig del 22 de juliol i ha passat per contrameta sabedor que la victòria era seva. Després de 2 segons llocs i 2 abandonaments, el salmantí saldava comptes pendents amb Terrassa i ha passat per línia de meta amb un temps discret d'1 hora, 6 minuts i 32 segons. Quizá no era el año que mejor forma venía, porque llevaba un año sin correr una media maratón, llevo como quien dice 3 meses entrenando después de casi 8 de parón y ganar aquí, hoy el tiempo era lo de menos, pero bueno, he conseguido, pensaba que me podían las ganas porque conseguí soltar a Rouget, pero en el 19 pensé que me cogía, estaba ya a 50 metros y yo iba muy justo, pero ha sido entrar aquí
y me han venido muchos recuerdos de Terrassa, le tengo mucho cariño y el público me ha llevado en volandas. Un combatiu, Roger Roca, ha passat a 11 segons del guanyador. Jo fa molts anys que corro ja i em conec molt i sé a quins canvis puc anar i a quins no, i sé que anant a ritme vaig més bé que no pas a canvis, i el Rafa i el marroquí anaven bastant a canvis i llavors doncs, he preferit anar al meu ritme tota l'estona i he vist que així anava millor i al final doncs, això els he pogut anar aguantant. En tercera posició ha arribat el Jafari a 57 segons d'Iglesias, mentre que Just Sociats ha acabat superant Buchanmane i ha finalitzat en un meritori quart lloc amb un crono d'1:082. Per la quarta és malla de xocolata, amb la qual m'agrada molt la xocolata, però prefereixo tenir una malla de metall. Però molt content perquè els que m'han guanyat són gent, un olímpic, el Roger que és campió del món, el marroquí són superiors a mi, llavors. Al meu lloc jo calculo que era el 5è, 6è, 7è, he fet quart, molt content, molt content. Córrer a casa i veure els meus dos fills per aquí és molt especial, sí, la veritat és que agrada molt, em motiva i és un plus afegit que s'agraeix molt. En categoria femenina, Lebedieva no ha tingut problemes per passar primera per línia de meta amb un temps d'1:24:42, la pitjor marca registrada fins ara per la guanyadora de la mitja de Terrassa en les 14 edicions. Tot i així, la ucraïnesa estava molt contenta. Muy bien, el tiempo estaba acompañado, ni frío, ni calor, sin sol, está bien para correr, estoy contenta. No ganaba, era una vez tercera. Y claro, me daba mucha ilusión ganarla. Elena Hidalgo del Cerdanyola ha estat segona a més de 2 minuts i mig de Lebedieva, mentre que Anna Riera de l'Eslop.cat Sabadell ha acabat tercera. La primera terrassenca ha estat Tabita Caballero, que ha finalitzat quarta. Just Sociats, Marc Otero i Marc Garcia han pujat al podi com a primers 3 corredors locals, mentre que Tabita Caballero, Carme Ballesteros i Pilar Gutés han encapçalat la classificació femenina. Corredors.cat i Eslop.cat Sabadell s'han emportat el triomf per equips en categoria masculina i femenina respectivament, mentre que Òscar Santos ha estat el vencedor en la classificació d'invidents. Els 3 primers llocs de la cursa de handbike han correspost a Martín Berchesi, Isaac Mateos i Israel Ryder. La 8a edició de la cursa Sant i Centelles ha estat de nou una prova inequívoca del boom que està vivint l'atletisme popular. Són molts i sobretot moltes les que han provat fer per primera vegada els 5 quilòmetres. Ha estat el cas del mateix alcalde, Jordi Ballart, que no ha dubtat en llançar-se a l'asfalt i córrer en companyia del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i del president de l'associació Mitja Marató, David Otero. El fet de córrer és un gest de suport en aquest esdeveniment que està plenament consolidat a la ciutat. Això és la gran festa de l'atletisme de Terrassa i sobretot és la festa de la participació i la integració de tothom. I el que he volgut és fer un gest de suport amb les persones que organitzen. Això forma part, jo penso, d'una part d'alegria que contagia de la mitja marató i una mica d'inconsciència també meva, per part meva, per córrer, però bueno, molt contents d'estar aquí en aquest ambient extraordinari, en aquest dia també, que jo penso que serà una gran festa per la ciutat i per l'esport, també. També s'han pogut veure cares conegudes de la premsa local i de Canal Terrassa Vallès en particular, com Toni Bernabé, Oriol Carreras i Mar Riera. I sobretot, gent de totes les edats que han vist en aquesta cursa una bona manera de fer exercici i ser partícip de les activitats esportives que es fan a la nostra ciutat. Uns minuts més tard, respecte a la mitja, s'ha donat el tret de sortida. Per endavant, 5 quilòmetres transcorrent pel passeig del 22 de juliol entre Rambla d'Ègara i el barri de Can Anglada, amb arribada també al Pla de la Font de l'Apotecari. En la vessant purament competitiva, el marroquí Radouan Nour ha repetit l'èxit de l'any passat i ha passat sol per línia de meta amb un temps de 15 minuts i 14 segons, rebaixant en 27 segons el temps de l'any passat. Sí, bueno, estoy muy contento y muy feliz para ganar la carrera la segunda vez, el año pasado en este año. La carrera ha pasado bien porque he tirado toda la carrera hasta el final. Y bueno, y ahora pensando en prepararme en la próxima carrera la semana que viene en el Media de Granollers. Segon ha estat Jordi Elias, corredor del Club Natació Terrassa, que ha superat en l'esprint final Juan Miguel Moreno, del Runners World Tarragona. En categoria femenina també hi ha hagut la mateixa guanyadora de l'any passat, la garenca Sandra Assin, que ha completat els 5 quilòmetres en 18 minuts i 10 segons, establint un nou rècord de la prova. He sortit ja al davant i m'he anat trobant bé i en principi no he tingut molt problema, anar mantenint el ritme i patir una miqueta, la veritat, però bé.
A veure, no, la idea ja és, aviam, si l'any que ve puc fer la de 21. Maite Ríos, del California Sports, i Susana Cabeza han completat el podi. Darrere d'aquestes 3 corredores, centenars de terrassencs i terrassenques, entre ells Jordi Ballar, David Otero i Alfredo Vega, que han fet un crono de 31 minuts i 35 segons. Fora les marques, un cop més, la mitja ha estat envoltada d'un esclat de participació ciutadana amb els grups de cultura popular terrassencs com trabucaires, castellers o bastoners que han amenitzat la jornada. La valoració per part de l'organització molt positiva. El més important és que s'ha aconseguit mantenir la xifra de l'any passat i que les dones hagin crescut un 20 i tants % i que els corredors de Terrassa han incrementat un 10%. Vol dir que el nostre missatge prioritari, que és Terrassa, s'ha complert al 100%. Una altra cosa serà els que venen de fora i quina oferta fem en el futur si és que volem créixer de forma desproporcionada a la cursa. Però ja ho sabeu, us ho he dit moltes vegades, que el nostre nivell està entre 3.500 i 4.000. Per tant, aquesta franja estem a dintre, vull dir que són 10 més que l'any passat o 15 més, és igual, però la realitat és aquesta. Durant tot el matí, el Village ha viscut un gran ambient festiu on no han faltat les sessions de massatge per qui pitjor ho ha passat i la botifarrada popular per recuperar les forces perdudes. L'any vinent més, i ja en seran 15 les edicions d'una de les millors mitges que es poden veure a Catalunya. Fins una altra!